Pels racons. Observeu-lo amb atenció quan surti del caixó i a veure si feu cabal de si és persona o animal. Vinga, va, ajudeu-nos. Que surti el moixó, que surti el moixó, que surti el moixó. Això no està plomes. Sí? Oh! Aquestes plomes no són nostres. No són nostres, aquestes plomes. Ah, sí, sí, perquè una cigonya roja no tarda l'ús mai, eh? Thank you.
vinga, som-hi!